On estàs? En postetes. Què has menjat? Farinetes. Què has begut? Aigua de mar. Doncs torna a voltejar. Cull un raïmet, se fa la panxeta com un tamboret. Tamboret, tamboret, si vas a França, puja-te'n, puja-te'n dalt del tambor. I voràs a Pepa Amàlia, com s'apanya el mocador. Mocador, mocador de 6 pessetes, i la franja de 6 colors. A vindre Pepeta sí, a vindre Pepeta no, a vindre Pepeta i en el cos ben prim. Xim, xim, ja està.